no pots tindre una part d'incentiu, no pots tindre una part de bones pràctiques sense no assenyalar les males pràctiques. I aleshores això és la capacitat sancionadora. Una llei que no té capacitat sancionadora és una llei molt dèbil, perquè a més és una llei que marcarà objectius clars. Nosaltres volem destacar exactament sobretot les fonts majors d'emissió, perquè mitigar el canvi climàtic ahir d'una manera prioritària i directa i valenta, ahir és on notarem la reducció de les emissions i podrem complir en millors condicions els objectius marcats. Tenim dues coses guanyades. Una, que hi ha molta directiva europea que ja fixa objectius i, per tant, d'alguna manera tu saps que 2030, 2040, 2050 has de fer reduccions en emissions i, per tant, totes les mesures que ajuden a la reducció en emissions als objectius que marca Europa, que són d'aplicació a l'àmbit valencià, les has d'emmarcar en aquesta llei. I després tenim també una estratègia valenciana de canvi climàtic, que va ser un treball de l'anterior consellera amb el sector organitzat, és a dir, va ser un treball molt participat, que hi ha una estratègia molt potent i molt ambiciosa, que també marca línies concretes i objectius concrets